El grup patrocinat per Ènia, Festa i Paper, un dels comerços col·laboradors d'aquesta vuitena timbalada ganxona. Thank you.
cabalers del Pollo Prat, des del Prat de Llobregat. Moltíssimes gràcies, no marxeu, no marxeu, que heu de fer la foto de grup. Us poseu d'esquenes a l'escenari. L'anfitrió també ha d'anar amb ells, com no. Els ajudants també, home, els ajudants també. Vinga.